Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic. 5è diumenge de Quaresma. Text de l'Evangeli segons Sant Joan. En aquell temps, Jesús se n'anà cap a la muntanya de les Oliveres. I de bon matí es presentà altra vegada al temple, i tot el poble acudia a ell, i assegut els ensenyava. I els escribes i fariseus li porten una dona sorpresa en adulteri, i la posen al mig i li diuen: «Mestre, aquesta dona ha estat sorpresa en flagrant adulteri, i en la llei, Moisès ens manà d'apedregar-les aquestes tals. Tu què hi dius, doncs?» Però això ho deien, temptant-lo, per poder-lo acusar. I Jesús, ajupint-se, escrivia a terra amb el dit. I com que ells persistien interrogant-lo, es posà dret i els digué: «Qui de vosaltres estigui sense pecat, que tiri el primer la pedra sobre ella». I ajupint-se novament, escrivia a terra. I ells, sentint això, anaven sortint un després de l'altre, començant pels més vells. I quedà ell sol i la dona, dempeus al mig. I posant-se dret, li digué: «Dona, on són? Ningú no t'ha condemnat?» I ella digué: «Ningú, Senyor». I li digué Jesús: «Tampoc jo no et condemno. Vés-te'n i ja no pequis més». Comentari. Pare Pablo Arce Gargollo, Ciutat de Mèxic. Tampoc jo no et condemno. Avui veiem Jesús escriure a terra amb el dit, com si fos, alhora, ocupat i entretingut en quelcom més important que el fet d'escoltar els que acusaven la dona que li presenten, perquè ha estat sorpresa en el moment de cometre adulteri. Cal parar atenció davant la serenor i fins i tot el bon humor que veiem en Jesucrist. Eduquen els moments que per als altres són de gran tensió. Un ensenyament pràctic per a cadascú de nosaltres en aquests dies nostres que duen velocitat de vertigen i que crispen els nervis en un bon nombre d'ocasions. La silenciosa i graciosa fugida dels acusadors ens recorda que qui jutja és només Déu i que tots nosaltres som pecadors. En la nostra vida quotidiana, amb ocasió del treball, a les relacions familiars o d'amistat, fem judicis de valor. Més d'un cop, els nostres judicis són erronis i malmeten la bona fama dels altres. Es tracta d'una vertadera manca de justícia que ens obliga a reparar, tasca no sempre fàcil. En contemplar Jesús enmig d'aquesta gossada d'acusadors, capint molt bé allò que assenyalà Sant Tomàs d'Aquino. La justícia i la misericòrdia es troben tan unides que l'una sosté l'altra. La justícia sense misericòrdia és crueltat, i la misericòrdia sense justícia és ruïna, destrucció. Hem d'emplenar-nos d'alegria en saber, amb certesa, que Déu ens ho perdona tot, absolutament tot en el sacrament de la confessió. En aquests dies de Quaresma tenim l'oportunitat magnífica d'anar a qui és ric en misericòrdia, en el sacrament de la reconciliació. I, a més, per al dia d'avui, un propòsit concret. En veure els altres, diré en l'interior del meu cor les mateixes paraules de Jesús: «Jo tampoc no et condemno».